dies, i em sembla que també al matí, perquè tinc memòria de peix, que en realitat el que anem a fer ara durant una estoneta és connectar profundament amb el nostre cos en el moviment i després amb la quietud. Però el rellevant i l'important no són els moviments que farem ara, sinó que aquests moviments estiguin tocats per la màgia de l'atenció, de la plena atenció i consciència amb aquests moviments i sobretot amb la impressió i amb les sensacions que generen en el teu cos. El que més és molt irrellevant. Ves allargant els braços i ves arrelant les mans. I amb les mans ben arrelades inspira i a l'expiració ves pujant el cap i la caixa toràcica d'una manera profundament conscient. Caixa toràcica, cap. I així et vas desplegant en el moviment i veient com cada un dels moviments que tu generes et va explicant coses. I aquestes coses, el teu cos se les va explicant a través de sensacions. Però perquè tu escoltis tot això, has de mantenir una profunda concentració, més que concentració, consciència, i establir-te en el silenci. Per la propera vegada que pugis el cap i la caixa toràcica, anar-te desplaçant per vindre a la postura de gat. I et vas movent en aquestes dues formes de Satangasana a Hastavalasana, de Hastavalasana a Satangasana. Et donaràs compte que el cos també t'explica coses de la teva respiració. Perquè no t'oblidis que és el teu cos el que respira. I la teva respiració et va marcant el teu ritme i el teu eleatge en el moviment. I cada un té el seu ritme, i cada un té la seva respiració, i cada un té les seves sensacions. I cada un té el seu moviment propi, la seva flexibilitat, la seva resistència pròpia. Observa només el que et diu el teu cos i la propera vegada que arribis a gat, genolls lleugerament enrere i desplaça't cap a Purvastasana. Purvastasana, Satangasana, Satangasana, Purvastasana anirà permetent fluir del teu cos. Hauries d'enfocar una mica més avall al mòbil, Lourdes, perquè quasi bé no et veig quan t'estires. Una mica més avall, que vegi l'estoreta. Si pot ser, Si no, que em veguis tu i ens sentis tu, és suficient, Però m'agrada veure-us una mica. Ara millor. Purvastasana, Satangasana, Satangasana, Purvastasana, les mans ben alineades, els dits ben expandits. I la propera vegada que pugis al cap la caixa toràcica i vinguis a la postura de gat, ve situant els dits cap endintre i ve impulsant cap a Adho Mukha Svanasana. D'Adho Mukha Svanasana vens cap al gat que s'estira. Posa't allà al front, si no està greu.
I del gat que s'estira Adho Mukha Svanasana. Meravellosa la forma d'Adho Mukha Svanasana, sent l'impuls de les teves mans i dels teus peus i busca la integració d'aquesta postura. Aquí trobaràs la teva fortalesa i aniràs connectant amb la teva flexibilitat. I al anar generant un procés dinàmic entre aquestes dues formes, anirà generant un aprenentatge neuromuscular a través de la consciència d'aquests dos moviments, fent com impulsen les mans i les boles dels peus dues forces contràries que van a situar-se en els isquions que s'incrementen i pugen cap al sostre. L'altre dia no pas vinc a veure, Per si pensaves que no m'havia donat. No t'ho va faltar. Apa, t'ho va faltar. I la propera vegada que vinguis a situar-te a Adho Mukha Svanasana, queda't en aquesta forma experimentant amb ella, sentint aquestes dues forces i sentint tot el que aquesta forma et diu. Quan més impulses aquestes forces, sobretot la de les mans, més espai generes i més es mobilitzen les teves espatlles. Inspires i a l'expiració espatlles endavant. Inspires i a l'expiració genolls a terra. Purvastasana. Satangasana. Hasta Balasana. Situades a Hasta Balasana, arrela bé les seves mans a terra i no permetis que es moguin d'aquí, com si estessin enganxades a terra en superglú. Inspires i a l'expiració ves avançant amb el teu cap, amb el nas el més a prop de terra que sigui possible, fins a portar el cos a estirar-se plenament. Quan el cos està estirat plenament, puja cap amunt a la postura de la cobra i amb un moviment rotacional de la pelvis vine a sentar-te de nou a damunt dels talons. I ves-te movent en aquestes formes. Sense por, que tot això és fàcil. És com tirar-se a la piscina, Que quan fa por fots cada planxots que no veguis i ja quan ho domines, flof, entres de cap, Profundament, aquí és igual. Quan arribes amb el cap entremig de les mans que dius ui, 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 impulsa't cap endavant amb la ment silenciosa i vens cap a dalt, permetent que es vagin enfortint els teus braços, que es vagi expandint tota la teva caixa toràcica, el teu diafragma. I la propera vegada que arribis a situar-te a la postura de la cobra, et quedes aquí, ben expandida, i anem a treballar la torsió de la columna sense permetre que l'estructura pèlvica basculi. O sigui que cada vegada que giris cap a un cantó, sent com portes el sacre aproximal cap a terra. Inspira, gires cap a un cantó. Expirant, vas girant cap a l'altre. I així es vas movent en aquestes dues formes. Cada gir impulses amb el sacre cap a baix,
perquè el moviment se generi amb rotació de la columna. Més impuls que les espatlles. Ara sí. I quan hagis fet la dreta i l'esquerra i tornis a situar en el centre, inspires i a l'expiració tornes a l'elevació de la pelvis per bascular en rotació i vindre a sentar-te de nou a damunt dels talons. Assentada damunt dels talons, vas pujant el cap i la caixa toràcica per vindre a gat. Purvastasana. Satangasana. Dits endintre. Adho Mukha Svanasana. Vine a desplaçar-te de nou cap al gat que s'estira. I inspires. I a l'expiració torna a anar a Adho Mukha Svanasana, refinant bé la forma i establint-te amb ella per sentir-la cada vegada més íntimament, més conscientment, aquesta extraordinària forma que t'estableix a la teva força, a la teva flexibilitat. Inspires a l'expiració, espatlles endavant. Inspires a l'expiració, genolls a terra. Purvastasana. Satangasana. Hasta Balasana. Cap, caixa toràcica, gat. Un cop estàs situada a gat, sent ben bé com les teves espatlles estan a damunt dels teus colzes i la teva estructura coxofemoral a damunt dels teus genolls, creant un diagrama quadrat, mirada alta, esquena relaxada. Inspires i a l'expiració vas pujant el braç dret amb la mà mirant cap a l'interior i la cama esquerra. Braç dret, cama esquerra. Com si la cama la volguessis no pujar molt amunt, sinó empenyar la paret que tens a darrere. La mà, si mira cap endintre, veureu que té més mobilitat. Inspires, a l'expiració, canvi. Mà esquerra, cama dreta. I així se'n vas movent en aquestes dues formes. El problema de pujar molt la cama és que a vegades llavors el braç no acompanya. Per tant, hem d'establir-nos amb equilibri i integració estructural de la forma. No és pujar molt la cama, sinó estirar-la bé i empenyar la paret de darrere. I es anem establint un cantó i l'altre. També anem refinant el nostre equilibri. I la propera vegada que pugis el braç dret i la cama esquerra, queda't aquí en aquesta estructura, sentint-la, vivint-la.
respirant-la. Com respires el teu somriure. Inspires a l'expiració a baix i canvi. Inspires a l'expiració, vens a baix. Purvastasana. Satangasana. Dits endintre. Adho Mukha Svanasana. I situada a Adho Mukha Svanasana, sent la forma. Refina-la. Connecta amb les teves sensacions. Impulsa't amb fortalesa en les teves extremitats per permetre que el nucli es vagi afluixant. Inspires i a l'expiració tornes a venir amb les espatlles endavant. Inspires i a l'expiració flexiones i saltes. I et situes a Uttanasana. A Uttanasana tens una meravellosa oportunitat per connectar ja amb els teus peus, sentir-los paral·lels l'un amb l'altre, sentir l'amplada de les teves mans igual que la dels teus peus, sentir l'activació de les espirals de mans i peus, sentir com les teves aixelles s'acosten a les teves ròtules. Inspires i a l'expiració puges cap, caixa toràcica, tronc paral·lel. Inspir, les mans ben actives, ben separades, i a l'expiració tornes a baix i et vas movent en aquestes dues formes. Buscant l'allargament de tota la teva estructura d'una manera global. No importa que els genolls s'estirin més o menys. El que importa és que s'allargui el teu nucli. I el teu nucli i les seves cames s'aniran allargant a través d'un moviment de basculació generat per les espirals de peus i mans que fa que els isquions pugin cap amunt, com amb Adho Mukha Svanasana. I la propera vegada que pugis el cap i la caixa toràcica i et sentis amb el tronc paral·lel a terra, inspires i a l'expiració vens a situar el taló de les mans a damunt de la ròtula. Activa bé tota l'estructura pèlvica i porta cap endintre la zona lumbar. Inspira a l'expiració, postura terrible. Inspira i a l'expiració, Tadasana. Sent com Tadasana, si bloqueges bé els colzes i portes les mans inactives enrere, comences a establir-te en bandes. El coll s'estira i l'abdomen també s'estira. I a vegades desapareixen medalls i tot. Si apareixen, deixa'ls que flueixin. És que s'estan relaxant tots els teus òrgans interns. I amb aquesta estructura, amb aquest banda, amb aquestes costelles que estan aquí, que s'han sorrat, s'ha deprimit tota l'estructura abdominal, inspires i a l'expiració vas portant els braços en creu. Inspires i a l'expiració, Namaskar Tadasana. Estava veient uns vídeos d'internet, com que m'avorreixo, allò del YouTube, no?
I és curiós perquè moltes vegades diuen en la posició del rezo. Aquesta és una estructura totalment de tancar. Aquesta és una estructura religiosa. Que la religió ens van treure aquí, no del ioga clàssic, que està molt contaminat, sinó del ioga antic, que és una expansió, és una apertura, és una lluança als bandes per portar a la gent aquí, saps? Ben sumissa i ben, Pues, així es van, no? En l'operació del rezo. Bueno, no sé quin lloc és aquest, però... I un cop estàs aquí, inspira't i a l'aspiració amb tota l'activació possible, vas portant els teus dits grossos aquí a les costeres, aquí on fan el canvi a les flotants, i la dreta que va tirant cap enrere. No gira l'esquena, no, sinó només el que pot arrossegar el braç cap enrere. Perquè la rotació s'inici en el sacre. Això és molt curiós, això. Ens han anat fotent les postures. Sant Joan ve a celebrar una festa pagana i tot va així, Ells s'ho han anat apropiant tot, No és que sigui anticlerical, vull dir, no us penseu, Però tu vas aquí portant la teva estructura, sempre obert a la vida, obert amb energia, obert als teus badalls, obert a la llibertat, sense submissió, i desplaçant el teu cos per sentir-lo, que no té res de dolent ni d'impur. És el més espiritual. L'única espiritualitat que tens radica en el teu cos. Per això aquí el venerem, el nostre cos. I quan has fet la dreta a l'esquerra i tornes a estar aquí, inspires i a l'aspiració vas baixant amb les dues mans, buscant la teva pelvis. Inspires, mà contra cadera ben expandida, el cap ben puesto. Expirant les mans damunt de les espatlles. Inspira, s'ajunten les mans. Buscant sempre expansió, espai. Vas baixant amb l'expiració. Inspirant, mà, cadera. El cap opuesto, expirant, amunt. Mans damunt de les espatlles, inspires, ajunten les mans. I així et vas movent en aquestes formes, expandint tota la teva energia, sentint aquesta meravellosa eina que és el teu cos, mimant-la, cuidant-la, sentint-la, però sobretot escoltant profundament tot el que t'explica. Si vens aquí esperant que jo et digui el teu cos és impossible, només el teu cos es pot comunicar amb tu. I la propera vegada que vagis baixant en aquesta postura, situa't a Tadasana. I a Tadasana, ja aprofitant que estem aquí, anem a fer una asana que és brutal per la lliberació de les espatlles. Aquest asana jo el faig molt perquè molta gent a través de la tensió les espatlles es van comprimint, en vez d'espai es van comprimint i acabes aquí, així, no? I fot un mal l'espatlla i l'esquena i em fa mal tot, no? I llavors es tracta d'alliberar bé les espatlles, inspires, els peus ben situats, i a l'expiració vas baixant pel lateral
deixes que s'afluixin aquí lleugerament els colzes per vindre a creuar els canells aquí dalt, tan obert com puguis els colzes, i inspira't i a l'aspiració aquest moviment, gest, el vas desenrotllant, obrint bé tota la caixa toràcica en bandes, allargant bé el coll, a darrere el sacre. I així et vas movent en aquestes dues formes. Bandes, el cap ara no va cap enrere, sinó que s'allarga perquè han de passar els braços per aquí darrere, no tan flexionats, no, només aquí, mira, així, aquí dalt, així, així, estupendo, I ara els colzes el més enrere possible. Perquè al portar els colzes enrere tornem a resituar les espatlles. Per exemple, aquesta tarda tenia un noi que em deia que no els puc dur enrere. I llavors feia com feia ara la Cristina, flexionar els més aquí. No, la postura és la mare dels ous. Si volem obrir les espatlles has de vindre aquí. Si no pots vindre tan enrere, queda més endavant, però no modifiquis la postura, no facis coses estranyes. Perquè llavors diluïm tots els conceptes de banda i tota l'estructura corporal. I bàsicament aquí el que volem és anar resituant les nostres espatlles, però que amb elles es vagi resituant el nostre coll, els nostres trapezis, el nostre abdomen. I la propera vegada que et vagis allargant cap amunt i et situïs amb els braços aquí, amb els canells creuats un davant de l'altre, i amb un somriure, o amb un badall, tria, et quedes aquí, situat, tranquil·lament, obre, expandeix les mans. Aquí, així. Aquí. Sí, m'agrada, un somriure. Mira, mira. Mira, has vist? Que estàs millor així. Diu, bueno, això ja m'ho sé jo, diré que sí, però així és com vas modificant l'estructura postural d'aquí, de l'esquena. I inspires i a l'expiració vas venint a baix de nou a situar-te a Tadasana. Sent l'alliberació de les teves espatlles, inspira i a l'expiració braços en creu, inspires i a l'expiració Namaskar Tadasana, inspires i a l'expiració postura terrible, inspires i a l'expiració Uttanasana. I situats a Uttanasana, anem allargant-nos profundament. Ens agafem els talons i permets aquest moviment pendular que abans fèiem d'una manera més lliure i que ara la portarem a la màxima expressió perquè cada vegada que et tiris dels teus talons, com si els volguessis tibar amb les mans tibant cap amunt, perquè el cap baixi, perquè els isquions facin aquest procés de rotació cap endavant, que a la millor no venen res o venen d'una manera imperceptible, però amb això el que estàs aconseguint a través de les espirals dels peus és allargar cada vegada més tota la teva estructura muscular. Inspires i a l'expiració vens amb les mans a davant, una cama enrere, l'altra cama enrere, o un saltiró, com vingui més de gust, per vindre aquí el cap que s'estira. Inspires i a l'expiració anem a Adho Mukha Svanasana. Inspires i a l'expiració porta les espatlles endavant. Inspires i a l'expiració Chaturanga. Inspires i a l'expiració Urdhva Mukha. Inspires i a l'expiració Adho Mukha Svanasana. Senta't, Adho Mukha Svanasana. Allibera't tranquil·lament, relaxadament.
desalliberant la teva columna, impulsa't fort amb les espirals de les mans. Sentim aquestes dues energies que van cap als isquions. Inspires i a l'expiració vas portant les espatlles endavant. Inspires i a l'expiració ajunes a terra. Purvastasana. Satangasana. Hasta Balasana. Vas pujant cap, caixa toràcica per dintre gat. Purvastasana. Satangasana. Dits endintre. Adho Mukha Svanasana. I quan estàs aquí situada a Adho Mukha Svanasana, inspires i a l'expiració vas venint de nou al gat que s'estira. Portes el peu esquerre lleugerament cap al mig i lleugerament cap endavant. El peu dret vens a situar l'entremig de les mans. Entremig de les mans és entremig de les mans, no al costat de la mà dreta. I un cop estàs aquí en aquesta estructura, que això ja ho vam fer la setmana passada, ens anirem cap a formar Trikonasana. Saps que tens que vindre amb els braços en creu, deixar que el cos es vagi estirant cap amunt, deixa que es vagi estirant la cama de davant i quan està totalment estirada, totalment allargada, que estàs fent un triangle amb les teves cames, deixes que el pes vingui enrere i veuràs com el taló ve a posar-se a terra i es gira. Se gira el cos cap aquí. Que sí que t'ho demanaves? Sí, t'ho demanava. I com que t'ho demana, deixa-ho fer. I ara, que estàs aquí amb el peu dret mirant endavant i tal, tens que tindre el peu dret, el taló del peu dret, enfocat amb l'arc plantar, amb l'arc, amb el pont de l'altre peu. Si algú veu que no li té, que el desplaci amb suavitat, perquè té que estar aquí. I venim a situar la mà esquerra a darrere del sacre, permet que la cama dreta es vagi flexionant per vindre a situar el genoll a damunt del taló i deixa que la mà baixi a situar-se al taló de la mà a damunt de la ròtula. Ben bé damunt de la ròtula, la mà ben activa. Que sí que t'ho està demanant? Per això us dic que jo a vegades veig coses a nivell postural, però a mi el cos no em dona sensacions, però tu sí que te'n dones. Llavors el teu cos diu, obre't una mica més que anem justet, una mica més endavant aquest genoll. Jo l'únic que puc veure, el genoll. Això és un fenomen d'aquells paranormals, no? Això aquest dematí els hi comentava. Per què sempre que dic tira el genoll endavant, la gent tira el peu endavant? És una cosa que me la demano fa anys, jo fa molts anys que em dedico a això. Sempre que no sé, hauria de canviar la manera, perquè dic, tira el genoll endavant i em tiren el peu endavant, dic, no, si encara estan desafectats ara, I esteu aquí fantàsticament bé, amb el genoll ben bé damunt del taló. I un cop estàs aquí amb el genoll damunt del taló, inspires i a l'expiració vens a Virabhadrasana, braços en creu. No, Virabhadrasana és amb el genoll flexionat encara. Només he dit braços en creu. Us passa com a mi, no? Que la meva filla em diu entre el que saps i el que t'imagines. No, i el que t'inventes, I ara fixa't un cop estàs aquí en aquesta postura disfrutant-la, no sé si estàs un palet massa oberta. No sé, doncs trenca una mica perquè el peu se't va desplaçant, trenca una mica la puntera del peu de darrere. Sí. I un cop estàs aquí en aquesta estructura postural, inspires i a l'expiració vas deixant que el teu colze vingui a buscar aquesta cama flexionada, generant un angle recte, pots mantenir aquesta mà aquí darrere o pots vindre i anar-la allargant,
per aquí estirada. No me la posis flexionada com feia una nega a mi dia. Aquesta sana o l'estires o quedes aquí darrere. Un puntet. Un puntet. Aquí. No, aquí. Aquest, o quedes aquí o ets aquí. Sent la potència de l'espiral del teu colze treballant la postura, i quan l'has disfrutada suficientment, inspires i a l'expiració, mentre vas portant la mà aquesta que tens estirada de nou cap al sacre, vas estirant la cama de davant, vas introduint la mà a la part interna per vindre Uttita Trikonasana. Al genoll, interno, la part interna del genoll. Així. I ara estira la cama i això és Uttita Trikonasana. Ara sí, abans era tocar-te la cuixa. Que ric estàs d'hora punyetera. Mira, aquí, i ara, mira, aplica l'espiral, veuràs com, veus que sobre el colze i això afavoreix l'apertura de l'espatlla? Porta aquí. I ara veus que pots obrir més el colze i obre l'apertura de l'espatlla. Aquí et deu tibar l'abductor, no? No? Doncs estira, el genoll bloqueja. Fixa't bé, inspira l'aspiració, tornes a la flexió i els braços en creu. I mira, avui estem intentant fer d'una altra manera perquè no funcionava gaire bé això. El que faràs, veus el peu que tens a darrere? Vas al girant i poses el de puntetes i mira el cos com va girant cap endavant sol. Avui en vez d'enfocar-nos amb el cos ens enfoquem amb el peu. Que ha anat millor això? S'ha recte el peu i ara vas venint cap avall. No, el peu has de fer el girar. No girava perquè estaves massa obert. Estàs molt espaterrat. Així. I anem baixant la cama cap enrere. Adho Mukha Svanasana. Espatlles endavant. Chaturanga. Urva Mukha. Adho Mukha Svanasana. Inspires i a l'expiració espatlles endavant. I ara portem el dret cap al mig i cap endavant. Fixeu-vos bé que jo no us puc dir quan cap al mig i cap endavant. El que m'he donat compte que a vegades quedeu massa obert. Llavors ens costa molt tot. Queda't uns instants aquí. Si aquí et dones compte que necessites ajustar alguna cosa, ajusta-la. El peu de darrere, tens a les mans, la pois a les mans i ajustes. Que sents que no, que ja vas bé. Doncs simplement anem tirant cap amunt, braços en creu, i ens anem portant aquí. Veus? Jo tinc la cama estirada ara. Si jo ara giro el peu, tindré problemes perquè quedaré així. Però jo no giro el peu. El que faig és, un cop estic aquí, em deixo caure enrere i deixo que el peu giri. I com que el peu gira, ja no faig 90 graus, sinó que em faig 45. I el cos ja s'ha girat. I jo ara tinc aquest peu que com que està 45-50 graus obert, el que em permet és fer l'espiral de la bola grossa i que giri la pelvis i m'alinea tota aquesta estructura. Si no, el peu aquest no té fortalesa. I un cop estic aquí, amb els braços en creu, porta la mà dreta darrere, flexiones i vens a posar la mà damunt de la ròtula. Tens que sentir potència a tota la part externa del teu peu. Xafa'm. Veus com has hagut de modificar la postura? Puges, clar. M'has de poder aixafar sense modificar la postura. Amb la qual jo potser tancaria una miqueta. Portaria els dits més endintre. Vale.
Esteu bé, I un cop esteu bé, vens a situar els braços en creu i vens a portar els colzes a damunt del quàdriceps, angle recte, fixa't bé amb el braç aquest, que estigui bé amb angle recte, la mà ben activa, vés allargant, vés allargant, vés allargant, estira bé el colze. Aquest genoll ha de vindre més endavant, Anna, em sap greu, però ha de vindre més endavant, una miqueta més endavant. Això, ha vist com ha baixat això? I ara és quan pots somriure, si no, no està encongit i no pots somriure. Treballa tot aquí. Te'n dones compte? Tot treballa. És fantàstica aquesta zona, Segueix aplicant bé les espirals, que no es tanqui, Inspires i a l'expiració, mentre vas portant de nou la mà cap a darrere, vas estirant la cama, el mà esquerra a la part interna per vindre Uttita Trikonasana. La mà situada ben bé damunt del sacre que et permeti la rotació, apertura del colze. Si tu amb l'espiral pots obrir el colze, pots obrir l'espatlla.